Si teniu clàusules terra en la hipoteca, heu de saber que s'ha establert un procediment extrajudicial gratuït i voluntari perquè pugueu recuperar els imports pagats. Reclameu per escrit a l'entitat bancària. L'entitat ha de fer el càlcul de l'import a retornar. Si accepteu el càlcul, haureu d'acordar amb el banc la devolució de l'efectiu o bé pactar una mesura compensatòria diferent. El termini màxim per arribar a un acord i per a la devolució de l'import és de 3 mesos des de la presentació de la reclamació. L'entitat us ha d'informar de les obligacions tributàries que generarà la devolució d'aquests diners. Si el procediment finalitza sense cap acord perquè l'entitat refusa la sol·licitud, perquè passen 3 mesos sense saber-ne res, perquè no esteu d'acord amb el càlcul o perquè ja han passat 3 mesos sense fer-se efectiva la devolució, podeu accedir a la via judicial. Us podeu informar de com reclamar als serveis públics de consum o a una associació de consumidors.